Hola, me dic Miguel, tinc 17 anys i som de Silla de Mallorca, Espanya. Volia fer aquest vídeo perquè pugueu sentir el meu dialecte una mica, el meu dialecte que se diu mallorquí, i bé, no sé sobre què xerraré perquè no tinc res preparat, però bé, mentre xer ja vaig traient temes. En primer lloc, vull dir que el mallorquí és un dialecte del català. I bé, el català se xerra a Espanya i bé, a més se xerra a Andorra i a Sardenya. I el mallorquí és un dialecte del català que se xerrava abans a Catalunya, a la Corona d'Aragó. Una cosa que m'agrada molt del català aquesta diversitat dialectal i lingüística en general, perquè vagis on vagis en els llocs on s'hi xerra català, sempre hi ha qualque diferència, qualque matís, un accent distint, un vocabulari diferent, i això és una cosa molt interessant que jo m'agrada molt. Jo a casa meva mai he parlat el mallorquí perquè cap dels meus pares... bé, ma mare va néixer aquí però els seus pares són d'Andalusia. I mon pare té els seus orígens a Astúries i és per això que a casa meva només han parlat el castellà. El català l'he hagut d'aprendre a l'escola i en el carrer amb la gent. I això sempre m'ha fet una mica de llàstima perquè per això no he tingut la fluïdesa que pot ser una persona criada en mallorquí es pugui tenir a l'hora de xerrar-lo que jo, que de vegades he de pensar el que he de dir abans de dir-lo. I bé, jo de totes maneres estic orgullós del que sé xerrar i no crec que em fos faci sagnar les orelles a la meva manera de xerrar, tot i que estic segur que si hi ha qualque mallorquí sentint-me aquest vídeo, segur que està dient quina merda de gent que té aquest lot, i jo n'estic completament d'acord. I bé, Mallorca és una illa preciosa, us la recomano a tothom. Bé, si ets d'Alemanya segurament ja n'has sentit parlar, perquè molts alemanys consideren Mallorca ja un Bundesland d'Alemanya. Jo visc molt a prop d'una zona molt turística que està plena d'alemanys i d'anglesos, encara que principalment d'alemanys. I bé, si voleu venir, sigueu benvinguts. I bé, realment no sé de què serà, però bé, com que l'objectiu d'aquests vídeos és que pugueu sentir els parlars d'altra gent, i doncs crec que ja he dit prou. Així que espero que vos hagi agradat i adeu.